Montserrat Abelló. Aquest any també el projecte que per Sant Jordi des del Servei Territorial se'ns va veure a la Frisa, que és molt de Sant Jordi. Aquelles persones que no poden viure el Sant Jordi com a festa de carrer, estan ingressades en centres sociosanitaris, en hospitals, a la presó. La part de poesia va dedicada també a Montserrat Abelló. El projecte que va veure a la Frisa, anomenat també un vers de la Montserrat. I avui ens ha complau molt com a director del Servei Territorial si poder tenir, a poder acollir aquest acte organitzat per al Nyum i per l'Apec d'homenatge. I el que dèiem ara, és a dir, són actes aquests que ens ajuden a fer més passadors aquests dies de l'any, que no sabem què veure, ja la resolveria. A part de la gent que tenim, no sabem si haurem de suspendre alguna cosa per anar-nos a concentrar, no sé quin lloc, o fer segons quin altre tipus d'acció. Però, en tot cas, aquesta mena de normalitat, no m'agrada, però hem de fer servir aquesta normalitat gairebé efectíssima que estem vivint, ens ajuda també a fer un tot plegat més passador, malgrat que, quan pensem en els demòcrates que tenim a la presó, en els demòcrates que tenim a l'exili, en les seves famílies, doncs el neguit no cessa. Per tant, el que fem, el que intentem fer des de Cultura és complir les ordres del nostre conseller. El nostre conseller des de Brussel·les segueix fent conseller, Lluís